Les majories absolutes són, a tenor dels darrers resultats electorals, cosa del passat més que del present, un fet que obliga a tots els partits polítics a fer un esforç d'altura política per a arribar a acords que permeten governar en les diferents administracions. A les comarques de la muntanya a la cantina s'han produït diversos exemples d'esta nova forma de fer política, més enllà de les dues forces majoritàries, Partit Popular i PSPB, un d'aixòs casos és Onil, que va començar la legislatura amb un govern multicolor, però sense pactes, sinó amb acords puntuals. Però les discrepàncies no han sigut alienes a un govern municipal del que formaven part, sense pactes signats, el PSPB, Equip Peronil, Esquerra Unida i Podem, tots ells amb delegacions. Ara, socialistes i independents han perfilat un pacte escrit en àrees de garantir l'estabilitat dels i del Consistori Colibeng, que, per altra banda, està travessant una situació econòmica terrible amb el pagament de més de 5 milions d'euros per sentències en la seva contra de fa tres dècades. L'acord respon, afirmen els seus signants, a la necessitat d'enllestir mesures concretes que siguen aprovades al plenari. Hem arribat a un acord per a participar conjuntament de, del govern. Val? Eh, bueno, el que hem fet és eh, distribuir eh, les tenències d'alcaldia vale? entre els components del de, de el nostre partit i d'equip de equip peronil. I, per una altra banda, diguem, equilibrar lo que és l'activitat de, de gestió de les distintes regidories. Val? Eh, de forma que eh, bueno, pues doncs necessitem un treball conjunt, val? que estarà sobretot basat en algo que hem aconseguit al lo llarg del temps, que és bueno, pues molt de diàleg, molta confiança i sobretot moltes ganes d'avançar eh, i de treballar per on ell. Ens permetirà bueno, pues, treballar d'una forma i en uns compromisos que d'antemà hem establit i ens bueno, dona molta més eh, seguretat i certidumbre sobretot sobre la forma en la que un equip de treball d'esta índole pot treballar en Havana. L'acord de govern, perfilat, afirmen, sota paràmetres de respecte i col·laboració, inclou l'assumpció de més competències per als regidors d'equip peronil, que augmenten la seva càrrega de responsabilitat. I tot en un anunci que coincideix amb la reclamació per part de la resta de partits per a que siga convocat un plenari extraordinari que aborde la situació municipal en quant als pressupostos. Una petició que inclou Esquerra Unida i Podem, que per altra banda seguiran gestionant les àrees de benestar social i joventut respectivament. Partit Popular i Compromís es sumen a aquesta petició afirmant que al sí de l'equip poden estar produint-se irregularitats. Del contingut d'aquests de, aix, contes generals doncs no, estem, eh, no estem massa d'acord en, en que després d'haver-se extingit, haver-se liquidat una societat de 100% capital municipal, com era, com era Espeosa, que no es faci cap menció en la memòria, en el conte general, d'aquesta extinció quan el capital era municipal i aquest capital lògicament no ha tornat d'on va eixir. Entonces, pensem que alguna menció hauria d'haver-se fet en la memòria i no s'ha fet tampoc. Nosaltres hem seguit tot el procediment. En aquest moment el conte general està publicat fins al dia 21 de desembre i a partir del 21 Eh, bueno, el dia 22 teníem planificat convocar el plenari extraordinari per a l'aprovació. no entenem eh, el fet de que hagin sol·licitat un ple e un extraordinari perquè ja està dins del propi procediment. La sol·licitud del ple no té sentit en el context en el que estem perquè dins del procediment per a aprovar el compte general estava previst d'un ple que segurament serà pues, finals de la setmana que ve. O'Neill funciona amb pressupostos prorregals deguda a la impossibilitat de modificar uns pressupostos llastrats per les sentències judicials en la seva contra.